Bon dia des de la zona de meta ubicada al costat de la piscina municipal Tieta Llorenç. Aquí a Ciutadella, en aquesta hora, encara van arribant els darrers participants, 950 inscrits, rècord de participació de la 7a edició del Trail dels Fars. Recordem que la cursa transcorre en bona part pel camí de cavalls i que es proposen fins a 3 distàncies, 44, 21 i 12 quilòmetres. El Far de Cavalleria ha acollit un any més la sortida de la cursa principal amb 206 participants. Les condicions meteorològiques han estat les idònies. Res a veure amb el temporal de tramuntana de l'any passat, si us recordeu. I això ho ha pogut recollir la nostra càmera en el seu pas, per exemple, per la platja de Vinimalà o en algun tram d'interior del camí de cavalls pròxim a la zona del Gallarens. Els guanyadors de la prova reina han estat el mallorquí de Petra, el triatleta campió d'Europa d'Ironman en la passada edició celebrada a Frankfurt, Miquel Ensenyat, que s'ha imposat pràcticament a la línia de meta, a la laurenca Joan Florit, qui s'ha confiat després d'anar dominant la prova pràcticament durant tot el quilometratge. Miquel Ensenyat ha cobert tota la prova, els 44 quilòmetres, en 3 hores, 37 minuts i 26 segons. I quant a les fèmines, la guanyadora ha estat la catalana Laia Díez, l'especialista en ultratrails mundials, que s'ha imposat amb un temps de 4 hores, 7 minuts i 41 segons. I sabia que m'havia de guardar un 30%, perquè sabia que havia de fer una carrera de far fins aquí, havia de fer ràpid. Més patia, perquè al final ella és molt ràpida, en pla, i jo no. Però bueno, espero que estigui bé, la Maria, no sé què li ha passat, i a mi m'ha sortit una bona cursa, o sigui que molt contenta.